Venir aquí m'ajuda per alliberar l'estrès. Faig una hora de natació a la setmana amb 2 monitors que es van tornant i res, ens ensenyen a fer diferents estils i ens fan fer llargs en diferents estils i també treballem amb aletes, xurros i coses així. M'ajuda a sentir-me bé amb mi mateix perquè és una cosa productiva i que és bona per la salut. El fet que l'esport fa que cremi les endorfines fa que cadascú es senti molt millor. A part que ells venen a fer esport, i la natació en aquest cas, també sociabilitza tant amb els monitors com els altres companys que tenen a classe. Ocell de Foc és un projecte de prevenció i salut mental i el que pretén també és crear molta xarxa entre joves, noves relacions socials. Hem apostat per col·laborar amb el Club de Natació Sant Andreu perquè, a part de ser un altre espai on també els joves poden trobar-se i poden conèixer i crear nous vincles, també creiem que l'esport és un punt molt clau per al benestar emocional de la persona, per sentir-se millor, per sentir-se productiu. M'ho va ensenyar la meva educadora social, tot això de l'Ocell de Foc, i estic content d'haver-me apuntat perquè la veritat és que no faig cap altre més esport i bé, ja porto 2 mesos i sí, crec que està bé venir aquí, encara que sigui poc freqüentment, per alliberar l'estrès.